Penja un cordill i una corda a algun lloc de casa teva. Els farem trossos de paper de colorins petits, els doblegarem tots per la meitat. Necessitem 11. Doncs ja tinc els papers doblegats. Ara escriuré en ells els nombres del 0 al 10. Preparats. I ara els ordenaré a la corda que he penjat. Intenteu fer-ho sols, eh? Que podeu. Vinga, campions, m'ajudeu? Doncs vinga, per quin número comencem? Molt bé, pel 0. Vinga, veniu amb mi. Vinga, començaré pel 0. Després, vinga, i anirem ordenant, eh? Fins a arribar al 10. Que tinc la recta numèrica ordenada del 0 al 10. Què us sembla ara si recollim i els posem al revés? Del 10 al 0. Doncs vinga, ajudem a recollir. Doncs vinga, ara els ordenarem cap endarrere. Començo pel 10. Idea. Ara els ordenaré de dos en dos, començant pel 0. 0. 2. Més 2, el 4. Després ve el 6. Després ve el 8. Després ve el 10. He ordenat els nombres de la recta numèrica de dos en dos. I ara els ordenaré de dos en dos, però començaré per l'1. 1. 3. 5, 7 i 9. He ordenat els nombres de la recta numèrica de dos en dos, començant pel número 1. Us ha agradat? Esperem que sí. Les senyoretes esperem els vídeos o les fotos de la vostra recta numèrica, eh? Envieu-los als nostres mails. Ah, no la llanceu. Deixeu-la penjada, eh? Que segur farem alguna activitat més. Adeu!